Doncs la setmana passada, parlant de l'objecte, concretament del recipient, vam acabar amb els romans, parlant de tots els tipus de recipients al llarg de la història, des de la prehistòria fins a l'època romana, i vam dir, a partir d'aquí, la setmana que ve, continuem. Per tant, avui continuem parlant de recipients, hem arribat al metall, i amb aquesta dualitat del metall i la ceràmica o el fang, allò que moltes vegades passa, no? Per fer un bon fideu us diuen... Utilitza el fang per fer una paella al metall. Sí, sí, sí. Correcte, doncs, correcte. Els romans ja ho feien, això. Sí, sí, són els primers ja que tenen aquesta dualitat, que de fet, ho vam explicar en el programa anterior, al principi tota la ceràmica era mà, després la ceràmica es farà a tor, però no s'abandona la de mà. Quan apareix la ceràmica romana que es fa amb motllo, tampoc s'abandona la de tor i s'abandona la de mà, és a dir, que el que s'ha inventat continua existint com ara. Ara a mà també es continuen fent coses, a vegades inclús com una mena de prestigi artesanal, però és el que dius, ara en funció de les necessitats, el que sigui, inclús ja vas als fenòmens aquests ja més industrials, que tindrem ocasió de comentar-lo. No? De totes maneres, potser també és interessant recordar que aquesta quota d'identitat que donen aquests recipients, també en el primer programa vam parlar també a nivell funerari de que molts d'aquests estris acompanyaven als difunts sí. A la seva pas en les tombes, des de l'edat del ferro fins... Bueno, en totes les èpoques anteriors, aquests recipients han acompanyat també a les tombes. Han estat ofrenes que sempre s'han fet als morts perquè poguessin continuar menjant també. Normalment són els vasos per menjar, les olles grans per cuinar, no. És a dir, que no s'hi feien treballar ja als morts, sinó que ja és com si diguessin... Inclús alguns han trobat a vegades que havia producte perquè poguessin menjar, però diguem, això s'acabarà de seguida, però com eren màgics perquè havia mort, amb això podia continuar, no? Per exemple, els dolmens o els monuments, aquests megalítics, s'han trobat aquests elements d'ofrenes que es feien per acompanyar. Però probablement en el que seria l'edat del ferro i a l'època ibèrica és interessant perquè allí veiem que l'individu se crema i al cremar-se les seves restes on se depositen? En algun lloc a vegades se depositen directament al terra, però el més normal és que vagin a parar amb una urna, com aquestes que actualment s'utilitzen ara per les incineracions. A nivell prehistòric o a nivell històric no està tan clar si aquestes urnes eren especials pels enterraments, o eren reciclades de les que tenien a casa, que s'havien de dir, mira, agafa aquesta o aquesta que li agradava molt a aquest senyor i fiquem les seves cendres aquí. És un tema que encara no està aclarat, se suposa que hauria de tot, però sembla que és més fàcil pensar en la quotidianitat, és a dir, que agafarien aquella olla que tenien i que després se converteix en una urna perquè simplement se depositen les cendres dintre d'aquella urna, aquella urna aquí a casa nostra, en el que són les nostres necròpolis, s'enterraran en un forat que es farà amb una petita caixa de pedra, se farà un cercle de pedres al voltant per indicar que hi ha tomba, i a vegades se depositen algun vaset petit, també, perquè també el mort, encara que estigui cremat, pugui continuar menjant i de més. No? I una tapadora perquè no se marxi. De totes maneres, és curiós que aquestes tapadores, si són de pedra o són de ceràmica, tenen un foradet. Aquest foradet sí que és intencionat. I per què és aquest foradet? Hi ha moltes teories també, però sembla que la que té més fortuna és que serviria perquè el difunt pugui, és la porta, pugui sortir del seu hàbitat nou, que és la tomba, a menjar el que se li ha deixat al costat. I quan acaba de menjar pot tornar per aquell foradet petit a dintre de la tomba. La setmana passada parlàvem de ghost, de fantasmes, sí. Doncs aquí podem lligar també una mica aquesta idea de la fantasmologia. Sí, del caça fantasmes, en aquest cas, que és fantasmes verds. Correcte, correcte. I en els romans, que tornen un altre cop a practicar la inhumació, és a dir, enterrar-se amb el cos sencer, tot i que al principi també practiquen la incineració, ja són més sofisticats també, com hem parlat, tenen diferents estris i demés, i sarcòfags a vegades molt més elaborats de pedra i demés, però els més senzills, inclús a vegades les criatures, els enterren en àmfores. Aquestes àmfores que s'havien utilitzat sí. Per portar el vi o portar l'oli, evidentment, dintre d'una àmfora no cap un cos, a menys que facin el que feien, que era tallar-la per la meitat, ficar el cos i després, plap, s'empalmaven les dues peces i quedava el cos a dintre. Ah. I això és una pràctica que continuarà fins i tot en època cristiana, i aquí a Tarragona tenim la necròpolis de la Tabacalera, que es coneix, en la qual veiem les tombes més luxoses amb sarcòfags de pedra i les que no són tan luxoses amb aquests recipients reciclats per fer els enterraments més senzills. Amb el cristianisme, evidentment,
la inhumació és la que es practicarà, però a nivell de cultura material se continua fent el mateix, és a dir, la gènesi hispanoromana, i continuen els que tenen recursos, doncs tindran més objectes d'aquests ceràmics, bons i metàl·lics, i els que no, doncs no tant, no? Inclús a nivell religiós, sembla que els primers estris que s'utilitzarien per exemple, les misses i demés, també serien de ceràmica, tot i que progressivament, segons, o sobretot si el temple era important, o estem parlant ja de catedrals, pues ja començarien a aparèixer també els objectes metàl·lics, els calces, que ja serien de tipus metàl·lic i demés. Recordem aquí la famosa pel·lícula d'Indiana Jones, la tercera, no? De sí. L'última cruzada, en la qual estan buscant el calce de Jesús, que segons la tradició està a València, a València està l'original, que seria d'ònix, que és un mineral preciós i està molt daurat i demés, però que allí està la discussió de buscar una copa molt xula o buscar una cosa de fuster, que seria de fuster. Està molt bé aquella pel·lícula, aquell raonament, no? Jo crec que és la millor per a mi, salvant la primera, que la primera sempre és la millor, però l'altra, a més amb un Sean Connery impressionant sí. que està, tot i que l'última que ha fet ara tampoc està malament. No l'he vist encara, tinc ganes d'obre-la. Ha deixat bon record, perquè la quarta és la pitjor de totes, jo crec, sí. però aquesta última jo crec que ens reconciliem un altre cop amb Indiana Jones. I tornant a aquestes ceràmiques si continuem avançant el temps, quan els romans acaben de perdre la seva importància històrica i apareix el món dels visigots, que són també de religió cristiana, i aquí tenim un jaciment acerós magnífic com és el de Bòbala, aquí veurem un fenomen curiós, que és que aquella sofisticació que tenien els romans per tenir molt aixovar de taula i molt aixovar de cuina, se torna a restringir. Tornem una mica com a la prehistòria, és a dir, que amb una olla per cuinar i un vaset per beure ja tenen prou, és a dir, que hi ha com una mena de tornar enrere. De fet, les ceràmiques mateixes, algunes estan fetes a tor, però són molt barroeres, i algunes estan fetes a mà un altre cop. I les que estan fetes a tor, tan barroeres són, que si no ets molt expert, te poden semblar que són prehistòriques. És a dir, que hi ha un retrocés tecnològic brutal. Però també hi ha excepcions. I, per exemple, aquesta basílica de Bòbala, en la qual s'han trobat moltes d'aquestes ceràmiques, que també podem veure al Museu de Lleida, aquestes olles per cuinar, aquests plats per menjar i per beure, inclús hi ha referències de que aquí les havia botes de vi fetes de fusta, perquè es van trobar els cèrcols de ferro que les envoltaven, la fusta no s'ha conservat, però sí els cèrcols, en unes habitacions que hi havia com una mena de bases còncaves per ficar la bota de vi, i que seria el celler d'aquell jaciment. Per tant, això també és interessant. I aquest vi on lo vivien? On lo bevien? Pues en vasos d'aquests cutrillos, però s'han trobat unes quantes copes de vidre magnífiques, que serien d'una cristalleria d'aquesta deliciosa actual, que aquestes es poden veure al Museu de Balaguer, en forma de tulipa, és a dir, com si fos un tulipà, i que demostra que tenien qualitat també suficient, que els romans ja l'havien desenvolupat, també el vidre, del qual no havíem parlat, però que també seria aquests recipients ja de luxe, no? Que seria tenir unes copes per una beguda concreta, fina, i de gent que tenia el suficient poder econòmic. Si continuem avançant, l'arribada dels àrabs portaran un altre cop una autèntica revolució en el que seria la producció de les ceràmiques, fent aquests recipients molt més elaborats i sobretot aplicant un producte que ja els romans l'havien fet però d'una manera molt esporàdica, però ja els àrabs lo fan d'una manera més sistemàtica, que és aplicar el vidrat, és a dir, els esmalts que fan aquests productes. Si es fan, en principi la majoria lo fan per dintre del recipient de la olla o de la gerra, permeten que no s'evapori el producte, no transpiri i se conservi millor. I quan apareixen aquestes ceràmiques, que per fora poden estar tan rústiques com les anteriors, però per dintre tenen aquesta pàtina... Que no és si porós, no? No és porós, és impermeable completament, i que a vegades sobresurt per la boca i per acabar de decorar lo deixen seguir per lo que seria el coll de la ceràmica, de l'olla sí. o de la gerra, perquè aquí comencem a aparèixer ja també gerres de ceràmica. Mm. Inclús a vegades, segons la inspiració que tingui el ceramista, doncs deixa aquest barnís que s'ha aplicat per dintre i per fora per decorar, deixa que caiguin uns reguerons i van... Allò de la sangria, la gerra de sangria. Correcte. Pues això és un dels inventors que fa potser d'alguna manera els àrabs, i que se desenvoluparà ja a l'època cristiana i arribarà a l'època moderna, el que seria, com has dit molt bé, això de la sangria, i seria una de les, probablement, de les produccions més interessants. De totes maneres,
A partir de lo que seria sobretot el segle XV, sense renunciar a totes aquestes ceràmiques, és a dir, sempre no se trenca, sempre es continua mantenint, però apareix ja el que seria la ceràmica esmaltada completament, barnissada tant per dintre com per fora, i que permet fer una decoració elegant, i són aquests plats, uns los que es diuen com si foren de metall, que sembla que sigui ceràmica metàl·lica, i que actualment al Museu de Lleida tenim tota una vitrina dedicada a aquests plats. Sobretot aquí a Catalunya teníem un alfar impressionant a Reus, que a partir del segle XV i segle XVI va fer unes plates magnífiques amb una decoració extraordinària, i que aquests plats, que si arriben sencers com molts han arribat, perquè són xulos de per si, solament inclús per decorar, doncs veritablement fan patxoca, i que sembla que a Lleida havia un taller també important. El taller que havia a Lleida per fer aquestes ceràmiques, que d'alguna manera ja vendria de la tradició àrab, estaria al carrer Obradors, que és el que està paral·lel al carrer Lluís Bessa, entre al darrere de la catedral, anant el que seria entre el convent de Santa Teresa i el convent de Santa Clara. Ahí és on s'instal·laria la comunitat andalusina, i que serien experts en fer aquestes ceràmiques, i que se continuaran fent cada vegada més sofisticades, i sobretot després apareixeran a partir del segle XVI, en lloc d'aquesta decoració, que sembla que sigui metàl·lica, se comencen a pintar en blau. Apareixen les ceràmiques de decoració sobre fons blanc, decoració en blau, i algunes que són del que són simplement florals, de tipus vegetal, però d'altres comencen a aplicar ja, sobretot els plats, a vegades figures, escenes, inclús a vegades ja com aquestes rajoles de cases de pagès, que hi ha aquestes referències, i ja pues, el caçador que està caçant conills, en fi, que inclús a vegades suposo que quan estarien menjant la sopa, pues, al final a veure què sortia, quina imatge podia sortir al final, en plan que sí, d'aquests xinesos, aquests que havies a vegades, de què sortirà al final l'escena, no? Precisament aquestes decoracions aniran cada vegada fent-se més complexes, i això també a nivell arqueològic ajuda molt, perquè es veu aquesta evolució de decoració més elaborada, no tan elaborada, de quin taller la fa millor, de quin no la fa tan bé, i començaran a aparèixer també uns gots característics, uns bols que tenen nanses com si foren orelletes planes, que són característiques del segle XVII, que són per veure el brou, i que són especialment, a partir d'aquesta època, un complement de lo que seria per veure el líquid dels plats per menjar una mica més quotidianament, no? Aquestes ceràmiques cada vegada s'aniran perfeccionant més, i arribarem al segle XIX, en la que, sobretot per tradició anglesa, apareix la tècnica Pickman, que és que la decoració, en lloc de fer-la manual, com se feia llavors, se fa també com una mena de calcamonia, ja. S'aplica directament. És a dir, és la industrialització. Exactament, és la industrialització. Que, per exemple, aquí, aquesta influència anglesa, aquí a Espanya, es va desenvolupar molt a Sevilla, a la Cartuja de Sevilla, els que ara ja fa molts anys, però els que van tenir ocasió de veure l'Expo de l'any 1992, aquesta Cartuja, la illa de la Cartuja, on se va fer l'exposició del 92, i a part de tot l'espectacle dels diferents països que hi havia i tot el tema aquest de l'Expo, va servir per recuperar aquella cartuja, aquella cartoixa, aquell monestir i les tècniques de fabricació a nivell arqueològic, que va ser interessant a nivell cultural, i veure aquesta tècnica que van portar els anglesos i que tenia la vessant aquesta de la Cartuja, d'aquí de Sevilla, no? Per tant, aquestes ceràmiques continuen durant tot el segle ja XIX i segle XX. Deixa'm dir que aquestes ceràmiques blanques, que em deies de fons blanc, blaves, és allò de la ceràmica catalana, no? Exacte. Que té tant renom. Sí, sí, sí. I que a partir del segle XVIII, abans d'arribar aquestes que hem dit ara del Pickman, apareix la policroma. És a dir, que no, del blau passes a tenir multicolori. Que podem veure allà al Born, també hi ha grans exemples. Exactament, i aquí al Museu de Lleida també. Per tant, sí, no, hi ha tots els museus, i és la ceràmica inclús, bueno, encara si vols, als mercats d'ell, en pots trobar. Sí. I a casa sempre hi ha algú que té, no?, una rajola. Sí, perquè la rajola seria un altre món, el de la rajola que ja és per decorar, però que és el mateix món aquest de lo que és aquesta ceràmica, la blava, sí, la pisa catalana, a vegades també se diu pisa en lloc de ceràmica, i aquesta blava seria bàsicament això del segle XVII al segle XVIII, el XVIII apareix sobretot la policroma, i el XIX apareix aquesta, la tècnica de la calcamonia del Pickman, i això arribaríem fins al segle XX, en el qual apareix, evidentment, ja doncs, els elements
tan quotidians com pot ser, sobretot, encara continua fent-se la ceràmica, no? És a dir, els bols de ceràmica per el té o per les esmosses encara continuen fent-se. O per un bon ranxo. Correcte, alguns més decorats, alguns altres menys decorats, però ja comença a imposar-se potser molt més el vidre que fins ara ha estat molt sofisticat, sempre a partir d'aquella època visigoda el vidre sempre ha existit, però ha estat un element de classe alta, molt ric, perquè costa molt de fer-lo, costa molt també de cuidar-lo perquè no se trenqui sovint, que tot amb això se trencaven i anaven marxant, però a partir del segle XX jo crec que seria el triomf del vidre. El vidre se democratitza, arriba a tot arreu, i no diguem ja quan a partir de la meitat del segle XX pues, apareixen els vidres dels Duralex i aquests vidres ja... L'anunci aquell de l'elefant. Exactament, correcte, que llavors ja fan que fins i tot se posen tan de moda que arriba un moment que fins i tot la ceràmica es deixa de fer, no? Però sempre continua fent-se, se recupera com tota la història, i també paral·lelament continua havent utensilis metàl·lics i també vasos que continuen arribant fins ara. I ara, veritablement, en una casa pots tenir de tot, no? Pots tenir... Però sobretot potser el que amb això acabarem és, a partir sobretot dels anys 60-70 del segle passat, el plàstic. I el plàstic ja sí que triomfa definitivament. Malauradament. Exactament, en tots els sentits. Per coure no, però des que s'inventa el microones torna també a ser possible, però per menjar, per beure, pues el plàstic, que també hi ha coses sofisticades de plàstic, inclús en el que implica pel problema de reciclatge, i darrerament, evidentment, la solució que hi ha, a vegades, del plàstic és més fàcilment reciclable, els elements aquests que són més de tipus ja retornables. Per tant, aquest seria un panorama d'aquesta sèrie d'utensilis, anant amb els més quotidians, evidentment, podíem parlar per fer un curs sencer. Sí, ja veig, perquè no m'has dit, al final també hi ha la silicona, que és un plàstic, però és silicona. Sí, per també, descomptat. Per exemple. És que ara hi ha tantes variants. Tot... Correcte, sí, no, sense cap dubte. Ara podríem parlar moltíssim més, i tant que sí. Doncs mirin, la història dels recipients, òbviament, han estat, doncs, és molt llarga i estesa i seguirà sent mentre l'home tingui mans. Exacte. Perquè, mans i necessitat de menjar i de beure. Sí, exacte. Doncs, Joan Ramon, fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau.